Aquest dissabte arriba el canvi d'hora amb el que esgarraparem unes hores de llum al dia. Del 27 al 28 de març haurem d'avançar una hora als nostres rellotges per adaptar-los a l'horari d'estiu. Aquesta iniciativa, que ja fa uns anys que es posa en dubte, té com a objectiu estalviar energia perquè s'allarguen les hores de sol del dia. Així, a les 2 de la matinada passaran a ser les 3. Els rellotges moderns, com els digitals o el dels mòbils, canvien automàticament. A tota la resta caldrà aplicar-li manualment aquest canvi. Això provocarà que la nit del dissabte al diumenge dormim una hora menys. Segons els experts, aquest trasbals horari pot provocar alteració del son, insomni, més cansament i fatiga. Per evitar-ho, recomana practicar exercici físic i evitar prendre substàncies que portin cafeïna, alcohol o que també incorporin algun ingredient excitant pel nostre organisme. Cal recordar que el març del 2019 el Parlament Europeu va aprovar eliminar aquesta pràctica. També es va decidir que cada país pogués escollir quin dels dos horaris, d'hivern o d'estiu, volia aplicar a partir del 2022. Tot i així, el govern espanyol, de moment, encara no s'ha decidit.